I diguin la seva. Anem fins allà en directe. Està Simó. Tot i el temps, perquè sembla que plovisqueja un poc, un centenar de persones s'han acostat fins aquí, fins a Plaça Major. Reivindiquen polítiques climàtiques i avui la particularitat d'aquesta convocatòria que l'ha feta Fridays for Future és que hi ha un micròfon obert i totes aquelles entitats de Palma que vulguin i que tinguin una lluita pendent s'hi poden acostar. Ara mateix està xerrant Maribel Alcázar, que és la presidenta dels veïnats de Palma, i tot d'una també escoltarem un poc del que està dient. Escoltem i després també mos fem més ressò del que demana. Un projecte de tractament de residus i a poc se van definint les coses, fins i tot amb els informes tècnics, i se van començant a tenir... I li volíem demanar al portaveu de Fridays for Future un poc aquesta particularitat d'obrir un micròfon per totes les entitats que demanin el que necessiten. Per què avui heu fet aquesta concentració? Bueno, el lema que ens anava internacional era People Not Profit, que la gent no s'aprofita, i volíem juntar totes les lluites ecosocials. Entonces hem triat que millor manera de fer que donar veu a totes les persones que tenen problemàtiques a Mallorca. A part, nosaltres hem preparat un manifest basat en 3 punts, que és la mobilitat sostenible, l'aturar l'explotació del territori i un canvi en el model i sistema energètic. Aquest darrer especialment és molt important ara, ja que estem visquent la guerra, el conflicte a Ucraïna, que és conflicte directe o indirecte dels combustibles fòssils. Hem d'aturar la dependència de Rússia i d'altres països d'aquests combustibles i del nostre llum i electricitat. Si nosaltres seguim pagant en aquestes persones o països, l'únic que aconseguim és financiar i que facin el que vulguin. Necessitem energia verda, com plaques solars o energia fotovoltaica a totes les cases. S'ha d'optar per això i bàsicament això és d'energia. També el transport és molt important, ja que se vol ampliar l'aeroport i és insostenible. No podem dur més persones a Mallorca ni seguir tirant ni més aeroports. Gràcies. I és que veiem també polítiques climàtiques per fer front a la invasió a Ucraïna. I ja per acabar volíem donar veu a Antonio Picazo. Precisament està xerrant Ana Maribel Alcázar d'aquest projecte de la Pradera. En quin moment està ara mateix i què reivindicau els veïnats? Pues nosotros reivindicamos que se haga otro tipo de proyecto y que sea realmente un proyecto de restauración. Un proyecto donde se perimetre la cantera, donde se respete la naturaleza y no se convierta en un abocador encubierto, que es lo que están haciendo. Eso es lo que nosotros queremos, que no se convierta en una escombrera donde pasen camiones, donde contaminen los acuíferos, en definitiva, donde hagan un proyecto que sea perjudicial para la salud de la gente. Antonio, moltes gràcies. De nada. I és que de fet és un tema que també ja n'hem tractat moltes vegades aquí 5 dies, però que ho continuarem fent. Ara mateix Plaça Major està plena de gent, més o manco, un centenar de persones s'han acostat per aquesta lluita climàtica. I com dèiem, avui els protagonistes són les entitats que intenten reivindicar la seva lluita climàtica i com veus aquí en el cartell que hi diu justícia climàtica per sortir de la crisi. Una convocatòria que ha fet Fridays for Future, però que la intenció és que totes les entitats que vulguin hi puguin dir la seva. És que està entrant. Gràcies, hasta el diari.